Ja fa 5 anys que gravem el resum anual de les nostres activitats. I una vegada més, agraïm la feina del Josep Castells, de Nou Vídeo, que també és el responsable de les gravacions de les nostres activitats, que podeu trobar al nostre canal de YouTube. El 22 de gener vam fer l'Assemblea General Ordinària i, com és preceptiu, vam aprovar els comptes del 2014 i el pressupost del 2015. La Rosa Bosch va renovar el càrrec de presidenta per a un nou període de 2 anys i es van incorporar a la Junta la Lídia Verdier com a tresorera i l'Enric Alcinet com a vocal. El 5 de febrer, el nostre veí i catedràtic de la Universitat de Barcelona, José Domingo Rodríguez Tejero, ens va parlar del virus de l'Ebola des d'un punt de vista biològic i ecològic, una visió científica del tema allunyada de la visió tremendista que sovint ofereixen els mitjans de comunicació. Existen 5 tipus d'Ebola diferents. Ebola Zaire, que és el que està ara en Libèria i en esta última infecció, Ebola Sudán, que fue uno de los primeros ébolas que se descubrieron en el año 76, Ebola Tai, Ebola Reston, que no es, en principio no produce la muerte al ser humano, es el único ébola que se ha visto que no produce una serie de enfermedades, pero no llega a matar, y después está este ébola que se ha visto hace muy poco, Bundibugyo. Y finalmente está este otro género de ébola que lo pongo aquí porque este virus se ha descubierto en unos murciélagos en la costa cantábrica española. El dijous 5 de març, en Carles Riba va parlar de la crisi dels fòssils i la transició a les energies renovables. Després d'una primera xerrada en què ens va explicar que les energies fòssils tenen els anys comptats, va plantejar que l'alternativa són les renovables i que es tracta d'una opció econòmicament possible i socialment imprescindible. Però aquest problema s'està estudiant a tot el món i hi ha solucions magnífiques. Hi ha solucions, per exemple, hi ha les centrals termosolars que estan fent aquesta acumulació entre dia i nit en temes de sals foses. Hi ha, per exemple, les centrals de doble embassament, que cada vegada s'estan treballant més, que diguem-ne permeten en pocs dies diguem-ne una acumulació diguem-ne, i després reverteixes el moment que calen. I després hi ha una altra cosa que nosaltres estem descobrint al CMS i estem treballant-hi molt, que és l'hidrogen. L'hidrogen com a vector, l'hidrogen no és una font d'energia. El dissabte 14 de març vam anar a l'Hospitalet de l'Infant per participar en l'Assemblea General Ordinària de la Coordinadora de Centres d'Estudis dels Països de Parla Catalana, que una vegada més va demostrar la vitalitat dels centres d'estudis. El 9 d'abril vam dedicar el tradicional Sant Jordi poètic i musical a l'Ovidi Montllor. En Joan Puiggròs va llegir la proclama de Sant Jordi. La celebració d'avui presenta un rerefons que ens arriba al moll de l'os. Podem pensar en reis, dracs, princeses, cavallers, quan la nostra realitat com a poble es troba greument amenaçada pel culte del domini dels pobles i de les persones? Serem capaços de lligar una pàtria així als nostres petits, ara que tenim l'ocasió d'afirmar-nos definitivament com a poble? A continuació, el Jaume Calatayud i el Vicente Monera ens van preparar un magnífic recorregut per la vida i l'obra de l'Ovidi Montllor.
Però llavors no em moriré. Porteu-me al coll, que és el meu poble. No em moriré. I allà on comença el barranc del cim, prop d'un romer. Vacances. Deixeu-me ja. Faré vacances. Faré vacances. Faré vacances. Faré vacances. Faré vacances. El 7 de maig, el jesuïta Jaume Flaquer, gran coneixedor de l'islam, ens va parlar de religions i guerres i ens va ajudar a entendre molt més bé la guerra interna que viu l'islam a l'Orient Mitjà i de la qual nosaltres, els països occidentals, en som les víctimes secundàries i, en gran part, responsables per culpa del colonialisme. Religions i violència, islam i violència, la violència que estem vivint en el Pròxim Orient. Intentaré, en aquesta xerrada, donar claus d'interpretació d'aquesta violència que, en fi, que està trencant el món i que podria ser causant d'una nova guerra de nou en el Pròxim Orient i fins i tot una guerra mundial. Els dies 9 i 10 de maig van participar al Recercat, que aquest any va tenir lloc a Vilafranca del Penedès, capital de la cultura catalana d'enguany. El 23 de maig vam anar als Vilars d'Arbeca, fortalesa ibèrica magníficament conservada gràcies a l'esforç de la gent del poble. Vam visitar també unes petites bodegues familiars que demostren com la cultura enològica és ben viva en diverses zones del nostre país. El 4 de juny, l'Enric Alzinet, jove periodista i investigador de temes locals, ens va parlar de la gestació intel·lectual i el decret de nova planta. Una molt interessant xerrada en la qual ens va demostrar que l'anticatalanisme és moviment ideològic molt arrelat en les classes dominants del centre peninsular. Farem un recorregut històric per aquelles etapes de la història en la qual floreixen més força els ànims assimiladors i uniformitzadors de la península ibèrica, políticament parlant, socialment i econòmicament, sí. El 14 de juny vàrem anar al magatzem del Museu Nacional d'Art de Catalunya en una visita guiada que ens va permetre gaudir de moltes i autèntiques joies que no es veuen en el recorregut habitual de l'exposició. L'1 d'octubre, el Josep Lluís Barrassa va presentar l'acte sobre els 40 anys de formació professional a Esplugues, Institut Severo Ochoa. Com sempre, al grup d'estudis volem explicar fets importants de la nostra història local. Enguany es compleix el 40è aniversari de l'inici de la formació professional a Esplugues i el 35è aniversari de la inauguració del nou edifici, de l'actual edifici, que és la seu del Severo Ochoa. Tot plegat val a dir que el Severo Ochoa, el claustre de professors, els diferents professors que hi ha hagut, l'alumnat, els pares i mares, han sabut fer de la formació professional, que sempre havia estat
l'aparenta pobra del sistema educatiu espanyol, han sabut fer una institució de formació professional d'ensenyament secundari estimada per la població, prestigiosa, de qualitat. El 31 d'octubre vam fer la visita a la cartoixa d'Escala Dei i ens vam treure l'espina de l'excursió de l'any passat, que per culpa del ral·li ens vam quedar sense veure un dels monuments religiosos més importants de Catalunya. El 5 de novembre la xerrada la va fer en Salvador Gutiérrez García sobre un tema mèdic molt interessant, el control emocional de les malalties. Aquest nou concepte terapèutic, basat en el significat i sentit biològic dels símptomes, et fa comprendre com s'origina la malaltia, d'aquesta forma fer una toma de consciència i sanar el cos. És complementària per qualsevol tècnica o tractament que vols fer, i el missatge clar que ve a dir-nos és que qualsevol dolència o malaltia és una reacció biològica de supervivència ante un conflicte viscut de forma dramàtica, brusca i inesperada. Repeteixo que és molt important. Qualsevol dolència o malaltia és una reacció biològica de supervivència ante un conflicte viscut de forma dramàtica, brusca i inesperada. El 21 de novembre vam participar en la cinquena trobada d'entitats d'estudis del Baix Llobregat a la Biblioteca de Cervelló. El tema central d'aquesta vegada va ser la recerca com a eix vertebrador de les entitats d'estudis. A finals de novembre hem fet el canvi de local, ja que el que ocupàvem fins ara està afectat per la instal·lació de l'ascensor. Es tracta d'una llarga reivindicació que està a punt de fer-se realitat i que permetrà que puguin accedir a la major part de les dependències del casal les persones amb dificultats de mobilitat. El 3 de desembre, Miquel Casellas, membre de la Junta, activista de les tradicions locals i també autor d'un llibre, va presentar una interessant xerrada amb dos escriptors, Jordi Macarulla i Joan Verdaguer, i una escriptora, Roser Alguer, tots ells d'Esplugues, que van explicar les seves vivències literàries. Per acabar, el grup local d'Espertaferro ens va oferir un petit recital poètic i musical. A Marta, és comprendre la mainada, el silenci, el cantar. No em preguntis què és amor, no ho facis, Sant Blanca. No em preguntis què és amor, ets tu, la rosa blanca. Per acabar, us agraïm el vostre suport i us desitgem un molt bon 2016 i us convidem a continuar participant en les nostres activitats. Ens trobareu els dimarts a partir de les 7 del vespre al nou despatx, que té un balcó amb molt bones vistes de la plaça del Casal de Cultura Robert Brilles.